El passeig marítim a l'alçada de la platja del Coco es va omplir d'esport. Des dels més coneguts com el bàsquet i el futbol, els considerats minoritaris com el tir en arc, l'hoquei o el vòlei. Tots ells van fer una jornada de germanor per cridar l'atenció de la ciutadania ara que comença una nova temporada. Per entitats com la nostra, estar aquí doncs és una forma de dir a la ciutat que hi ha atletisme, perquè estem molt amagats, i animar la gent a que s'apunti. És un esport que realment el que ho prova és bastant addictiu i convido a tothom a com a mínim que ho provi. Poder traer aquí a gente que pruebe tu deporte para que se anime, se apunte y se favorezca el deporte aquí en Badalona nos parece bien y bueno, nos gusta la experiencia y nos apuntaremos el resto de años. Una fira que serveix per captar adults, però també infants perquè facin les seves activitats extraescolars. Aquí poden conèixer una diversitat d'esports que no són els típics de futbol i de bàsquet, per exemple, no? I aquí tenen una oportunitat de conèixer una gran varietat d'esports que oferim a la ciutat de Badalona per, no sé, per exemple, per tenir una activitat fora de l'escola. La majoria continuen reivindicant millores per les instal·lacions esportives. Les instal·lacions fa 20 anys que no es fa res. I estan molt malament totes. La que no té un escape d'aigua, té les dutxes que no van. Les instal·lacions esportives a Badalona són deficients. Són deficients no d'aquest any, no de fa 3, sinó de fa molts anys. Jo sempre dic que aquí s'ha pensat en 3 o 4 anys i tenim que pensar en 15, 20 anys. El nostre pavelló és Casa Gemes i les úniques hores que ens ofereixen és de 10 a 11 i mitja de la nit, que és l'hora que no vol ningú. Llavors, bueno, és l'exemple que poso sempre. M'agradaria això, poder tenir disposar almenys un dia d'una pista coberta per poder patinar en condicions. Entre les properes activitats que es van promocionar, la cursa de la Magic BDN Running, que serà el proper 16 d'octubre, o la 19a edició de la Marxa per la Pau, el 23 d'octubre.